I ara li donem la paraula a Josep Tamarit i Fuertes, que ha vingut en representació de la Diputació de València. En realitat anava a vindre el seu company, el diputat de l'àrea de Medi Ambient, Josep Bort Bono, i donada la seva ausència, amb molt de gust que vinga Josep Tamarit, que en aquest cas és assessor tècnic de l'àrea de Medi Ambient de la Diputació i fins al 2015 ha sigut també professor col·laborador del màster de jardineria i paisatgisme de la Universitat Politècnica de València. És enginyer. Molt bé. Moltes gràcies, Pepa. Abans de res, disculpar l'ausència del diputat Josep Bort, li hagués agradat vindre, però al final, per un error d'agenda que vaig cometre jo, no ha pogut acompanyar-vos i em toca a mi estar així. No he preparat una presentació, però bé, el que vos tinc que contar em pense que vos ho puc transmetre de viva veu. Abans de res, sí que m'agradaria donar l'enhorabona a Josep Gin i a l'impuls que li estan donant des de la Direcció General i des de la Conselleria, perquè sí que a mi personalment em sorprèn en aquest poc de temps com s'estan tirant endavant tants i tants projectes. Sí que és cert que fent un poc d'autocrítica troba a faltar que aquesta xarxa d'itineraris no motoritzats no l'hagem maurat abans o no la tinguem ja per presentar-la perquè, per lo que dius, no podem deixar de treballar, no podem deixar de desenvolupar eixos que tenim clar que van a ser clau dins d'aquesta xarxa, no estem improvisant, lògicament, però necessitem aquest marc i pense que és desitjable que quan abans l'acabem i puguem presentar-lo com a el document mestre que pensem que ha de ser. També pense que és molt, molt, molt interessant, i ho ha dit Josep, l'aconseguir aquesta col·laboració interadministrativa a totes les escales, i és un esforç que s'ha de fer, no té sentit el que les administracions anem fent esforços, cada un fent la batalla per la seva, com ha passat durant molts anys. I la veritat és que és una de les coses que més goig ens fa sentir el poder col·laborar tant en aquest sentit com en matèria de gestió forestal o prevenció d'incendis, com en educació, és un plaer el tocar la porta del germà gran, que és la Generalitat, i saber que està ahí, així com nosaltres poder donar resposta quan se'ns sol·licita. El mateix intentem fer en els ajuntaments quan venen a buscar ajuda nostra. I bé, dit això, jo demanar-vos disculpes perquè això de centrar el 2018 em va costar un poc, perquè si m'haguéreu dit el 2016 què aneu a fer en el 2016, potser hi ha algunes coses que tinc així apuntades que hauria dit ho acabem enguany segur, però al final les coses costen molt més del que cabria esperar i per això al·lucine tant en el que està fent la Conselleria i encara al·lucine més en el que està fent Gretzi, a la velocitat a la que aconseguís tirar endavant els plans i bé, ja un dia em contaran el secret. Bueno, jo de veres t'ho dic, jo tinc aquesta sensació, no? Nosaltres tenim la sensació d'anar molt, molt massa lents. Però bé, jo estic en representació, com bé ha dit Pepa, de l'àrea de Medi Ambient, però a la Diputació la mobilitat ciclista, diguem que s'aborda, n'hi ha dues àrees sobretot que actuen en matèria de mobilitat. És la de carreteres, lògicament, que està en col·laboració en la Conselleria i que té un pla específic per a desenvolupar més FIDEWEG. Més FIDEWEG que complementaran o s'afegiran a aquesta xarxa autonòmica, però sí que tenen el pla en la xarxa de carreteres de Diputació, que són uns 2.000 quilòmetres, desenvolupar 17 projectes, tenen un pla estratègic que ja, com bé dit, està casat en el que s'està treballant en la Conselleria, però sí que n'hi ha reconeguts o establerts 17 projectes, un per comarca,
per executar en aquesta legislatura. Perquè, com vos he dit, nosaltres, el nostre àmbit és provincial, donem resposta a 266 municipis de la província de València. I a banda d'estos 17 projectes que porta l'àrea de carreteres, nosaltres des de l'àrea de medi ambient el que fem és mirar de donar resposta a les demandes dels ajuntaments, que molts d'ells es junten i venen a demanar que desenvolupem determinats eixos, que a més són eixos de gran interès per la mobilitat, però també són grans eixos de la infraestructura verda, molts d'ells, i pensem que van a ser eixos claus dins d'aquest pla autonòmic. Aleshores, jo sí que vos volia dir un poc el que estem treballant més des de l'àrea de medi ambient perquè és el que més conec. Dins de l'àrea de medi ambient, per fer-vos un esbós, perquè vegeu, perquè així com la Direcció General d'Infraestructures sí que dins de tot el que porta sí que està més centrada, lògicament, en mobilitat. Nosaltres, l'àrea de medi ambient, dins de la Diputació, és un monstre. Vos ho dic perquè sapigueu un poc el que és la mobilitat dins de tot aquest ventall de competències. L'àrea de medi ambient es divideix en el Consorci Provincial de Bombers, les empreses pública GIRSA, abans Simelsa, la part pública de GEBASA i GIRSA i el Servei de Medi Ambient. I dins del Servei de Medi Ambient tenim les competències en medi natural i gestió forestal, en cicle hidràulic, gestió de residus, platges i jardineria, desenvolupament sostenible, canvi climàtic, energia i bàsicament jo crec que vos ho he dit tot. Però dins de tot això, dins de tota aquesta estructura, aquesta arquitectura d'àrea, és on s'ubica o d'alguna forma s'emmarca, busquem aquests espais per poder treballar la mobilitat perquè és una que ens motiva, sobretot com a element vertebrador del paisatge i com a element motivador d'un canvi social, un canvi en la forma de viure el paisatge i per tant de desenvolupar-lo, desenvolupar el territori. Anem a veure, dins dels projectes en els que estem embarcats i que pensem que són eixos molt interessants, molts d'ells ens trobem en la conselleria, lògicament, com no podia ser d'altra forma. Un d'ells és la via verda del tren de Carcaixent a Dénia, on estem desenvolupant l'estudi de factibilitat amb l'ajuda de la Fundació Vies Verdes. Ahir n'hi ha una comissió de treball que és una comissió de treball supramunicipal, on s'ajunten diversos municipis i són ells que venen a reclamar-nos un poc que els recolzem i pensant que era la forma que nosaltres podíem més fàcilment recolzar-los era fer aquest estudi inicial, que després serà el document marc en el que s'aniran emmarcant totes aquestes solucions dels diversos trams. El primer que hem de fer és l'estudi de factibilitat, perquè ara mateix a aquesta via verda n'hi ha trams que sí que són de titularitat pública, altres estan ocupats, altres són de titularitat privada, n'hi ha que veure com se solventen aquestes connexions i estem ahí en el desenvolupament d'aquest estudi. Per altra banda, un altre projecte en el que hem estat embarcats i ara desenvolupat en la creació d'una mesa de treball permanent a l'Horta Nord, va ser el projecte A la Mar en Bici, que vingueren 9 o 10 ajuntaments a demanar-nos que els ajudàrem a connectar-se en la mar, concretament per donar resposta a una necessitat que n'hi havia de buscar connexions en la mar des de Meliana fins al Puig no n'hi havia cap connexió i, per tant, Albalat, Follos, Albuixec, Massamagrell, Museros, al final ja vos dic, 9 pobles s'ajuntaren, vingueren, fèrem un estudi en el que desenvolupàrem una mena d'espla estratègic on estudiàvem les diverses alternatives de connexió amb la mar i les necessitats que tenien els pobles de connexió entre ells. Ahir sí que tenen la CB300, però anàrem un poquet més enllà i veure de quina forma podíem integrar tant els projectes que venien de la conselleria com les necessitats a una escala major
que eren les que es plantejaven els municipis, d'interconnexió entre els municipis, i al final dibuixàrem una xarxa que és per la que estem treballant ara des de la mesa de treball permanent. Però aquest projecte va portar a que d'aquestes 4 alternatives de connexió amb la mar, al final es va veure que en criteris objectius la que responia més a les necessitats dels ciutadans era la que venia per la Combalda, la de Massalfassar, i ahir estàvem, tot això va néixer, anàrem primer a una reunió, els 9 pobles, la Diputació, anàrem a la Conselleria, estiguérem en el director general d'Infraestructures i el director general de Territori, i ells es van comprometre a tirar endavant la connexió de la V21 per Massalfassar. Com bé ha dit Josep Gin, ja ho tenen licitat, em pensa, el projecte, i per ahir s'està avançant. Nosaltres desenvoluparem el projecte bàsic, o l'avantprojecte, i ara se va fer el projecte d'execució, i per veure de quina forma finalment es pot finançar aquest projecte, que això és un altre. Nosaltres estem creant projectes marc per als municipis, però molts d'ells, els que són d'àmbit provincial, els que estan apegats a carreteres de la Diputació, els podem fer nosaltres directament, però n'hi ha altres que són d'àmbit municipal, poden fer-los els municipis, ben recursos propis o ben recursos que reben any rere any, bé de la Diputació, ve de la Conselleria, el Pla Provincial de lo que és ara es diu el SOM. Diguem que tenen una sèrie de diners tots els anys per a desenvolupar projectes. Aleshores, els municipis que prioritzen la mobilitat ciclista van a tindre fons per desenvolupar això, si no tots, alguns d'aquests. Vos he parlat de la via verda del Carcaixent, del tren de Carcaixent, el projecte de la mar en bici. I sí, comentar-vos també que en breu anem a començar un projecte que ens fa veritable il·lusió de desenvolupament de la infraestructura verda o connexió ciclopeatonal entre la mar i la Calderona a través de l'eix fluvial del Carraixet, que volem que això siga un projecte integrador en quant a que volem fer un important pla de participació per tots els pobles, perquè és un projecte que pot donar respostes no només a una connexió que té moltes oportunitats, sinó que a banda pot ser una infraestructura en la que molts pobles poden volcar moltes de les seues necessitats de desenvolupament d'equipaments o veure en aquesta infraestructura una oportunitat per a millorar la qualitat de vida dels seus pobles. Aquest projecte el començarem en breu. I després sí que tenim 2 projectes que tenim per a licitar. Hem desenvolupat els plecs, un per a la ruta de l'aigua, que és un projecte que és paral·lel a l'eix de la sèquia del Xúquer, la sèquia real de Xúquer, i un altre tipus, el de la mar en bici, de connexió intermunicipal, en la Vall Farta. Però aquests projectes estem en fase de licitació, encara no ha eixit la licitació. I dit això, jo crec que és un resum, sí. Moltes gràcies. Molt bé, gràcies a tu. Val, doncs ens queda Josep.